Aquest any 2020 vam iniciar aquest camí de restauració de tot un sector industrial de la nostra història recent, però també que té arrels en el nostre passat medieval. I cal, doncs, com ja es va fer en una inauguració popular, reconèixer els moviments populars que van fer possible preservar aquest espai. La ciutat té aquí un repte per davant, un projecte que jo diria que és una nova centralitat i realment acabem de cloure aquesta unió del barri de Caputxins i el barri de l'Horta Vermella amb aquest gran parc de Genís i Rius, que serà també un pulmó verd i alhora serà la peça definitiva que acabarà de deixar la ciutat cosida en aquest àmbit, amb habitatge, amb equipaments i amb espais verds. Sabem que és una ciutat que prioritza la cultura, que té la cultura al cap i per tant seguirem fent, com hem fet fins ara, treballar plegats. Vic sempre ha estat una ciutat de creació, de cultura i d'identitat compartida. On abans hi havia silenci, ara hi ha llum, creativitat i futur, i les adoberies representen l'essència d'una ciutat, alcalde que sap d'on ve i que a més té molt clar on vol anar. Per tant, la defensa de les adoberies, que ha pilotat a l'alcalde, no és només un acte d'amor a la ciutat, sinó una prova de que quan la cultura es defensa amb convicció pot esdevenir mur contra l'oblit i pont cap al futur.